Hola, hola, bona tarda, bona vesprada. Soc Aina Montferrer, la professora de català de la Universitat de São Paulo durant el curs 2015 i 2016. Aquesta presentació es correspon amb la primera presentació sobre normativa ortogràfica i tipogràfica del català, que és una presentació complementària de l'assignatura per causa de les classes que no he pogut impartir durant el mes de maig de 2016 per causa de la vaga. Començarem aquest tema amb una introducció dels continguts que veurem, d'acord? Aquest tema l'hem dividit en 4 parts. En la primera part analitzarem la representació gràfica de fonemes i de sons vocàlics i consonàntics i combinacions d'aquests en català. D'acord? Ens centrarem en alguns dels aspectes més importants d'aquest punt. En el segon punt comentarem l'ús de caràcters amb les seves diverses formes en català, perquè com sabeu, la normativa d'una llengua no només ocupa el que són les normes ortogràfiques de B alta, B baixa, C trencada, doble S, etc., sinó que també cada llengua té una normativa específica quant a l'ús de majúscules, minúscules, la dièresi, la cursiva, etc. Les versaletes, etc. Bé, la dièresi no estaria dins d'aquest grup, estaria en el punt 4. En el tercer punt d'aquest tema parlarem sobre signes de puntuació i altres elements tipogràfics en català, com s'utilitzen. Segurament s'utilitzen d'una manera semblant a com s'utilitzen en altres llengües com ara el portuguès, però hi haurà segur alguns elements de disparitat. I finalment, en el darrer punt d'aquest tema sobre normativa del català, ens centrarem en l'estructura sil·làbica i en la divisió de paraules en català i com els diftongs, els hiats, els triftongs afecten en aquest aspecte de la normativa. Bé, doncs, ens endinsem en el primer dels punts, representació gràfica de fonemes i sons. Ja sabeu que per ampliar una mica els coneixements sobre fonologia catalana podeu consultar la presentació sobre fonologia vocàlica i fonologia consonàntica i també processos fonològics i regles del català. Bé, començarem per parlar sobre la vocalització, sobre els sons vocàlics, d'acord? En català ja sabeu que tenim normalment 7 o 8 sons vocàlics, que són la A, la E oberta, la E tancada, la I, la O oberta, la O tancada i la U, i en alguns subdialectes es considera que existeix la E neutra, d'acord? Moltes vegades és difícil saber com es pronuncia una E, si es pronuncia oberta o es pronuncia tancada, perquè moltes vegades fins i tot l'accent pot aparèixer obert i nosaltres podem pronunciar la paraula com una E tancada, o bé també en altres casos no hi apareix cap accent i ens és molt difícil, fins i tot als parlants nadius de català, saber en quins casos es pronunciarà oberta o tancada la E. El mateix passa amb la O oberta i amb la O tancada. Com sabeu, com ja hem comentat en el tema sobre fonologia catalana, la O oberta només apareix en síl·labes tòniques. La O tancada en català oriental només apareixerà en síl·labes tòniques, però en català occidental podrà aparèixer també en síl·labes àtones. I el mateix passa amb la E. Bé, pronunciarem E oberta en la major part dels mots cultes, especialment en els mots esdrúixols i en molts mots amb I o U en la síl·laba posttònica. Aquí tenim exemples: pètal, telègraf, anècdota, gènere, gènesi, rèmora, col·legi, exèrcit, èxit, etc. Però tenim algunes excepcions. Per exemple, els mots acabats amb la terminació ènsia en català oriental
es poden pronunciar amb E tancada. En canvi, en català occidental sempre es pronunciaran amb E oberta. Per tant, en català oriental, el que es parla a Barcelona, per exemple, podem escoltar ciència o innociència o paciència, d'acord? En canvi, en català occidental sempre escoltarem ciència, innocència i paciència. Paciència o paciència. I després hi ha mots com dènia, sèpia, sèquia, sènia, llémena, etc., en els quals hi ha certa vacil·lació. Es poden pronunciar oberts o tancats. Bé, davant de la L, d'ela, simple o geminada, sempre es pronunciarà E oberta, a excepció en els casos de les paraules feltre i en valencià delta i selva. Per tant, tenim arrel, cel, gel, melsa, tela, cel·la, novel·la, parcel·la, d'acord? Davant de doble R, de R ròtica, també pronunciarem E oberta, ferro, guerra, serra, terra. I davant d'R seguida d'una altra consonant, també pronunciarem E oberta, fins i tot en el cas que es tracti de bategants, no? En lloc de ròtiques, com aquí. Cert, gert, perdre, hivern, perla, verb, verd, vèrtex, d'acord? Tenim algunes excepcions aquí, com per exemple les paraules en què la segona consonant és labial, com cèrvol, herba, serp, terme, i també en valencià paraules com erm, ferm, tèrbol, i altres excepcions. Bé, en altres casos, per exemple, la E oberta també es pronuncia en determinades paraules amb el diftong eu, d'acord? I també en alguns noms i adjectius que contenen el grup consonàntic NDR, d'acord? Com per exemple tenim en el primer cas les terminacions EU de deu, fideu, museu, peu, preu, cendra, i també i en el segon cas gendre, tendre, i en noms propis, no? Com ara Vicenç o Vicent. El diftong eu es pronuncia amb E tancada si la U alterna amb B baixa, d'acord? Breu, brevetat, greu, gravíssim, manlleu, manllevadís, meu, meva, neu, nevada, d'acord? Bé, doncs, també hi ha excepcions, no? Hi ha una sèrie de mots que es pronuncien amb E oberta en català central i en certs parlars baleàrics, però amb E neutra en la resta de parlars baleàrics i amb E tancada en l'occidental. Aquesta triple pronúncia no és estranya. Quan pronunciarem la O oberta? Doncs, novament, en els casos de mots cultes, especialment si contenen una I o una U en síl·laba apostònica i en mots esdrúixols. Anòmal, autònom, hidrogen, bibliòfil, custòdia, còmput, òrfena, pròrroga. Però tenim excepcions que hem de conèixer, com ara la paraula fórmula, pólvora, tómbola, tórtora, góndola, estómac, furóncol, góndol i forma. En aquests casos sempre pronunciarem O tancada, independentment del dialecte. El diftong creixent pronunciarem O oberta també en el diftong creixent i en les formes risotòniques dels verbs cloure, coure, moure i ploure, que són la primera i segona i tercera persona del singular i la tercera persona del plural. Per això farem, per exemple, jo cloc, tu clous, ell clou, nosaltres cloem, vosaltres cloeu, ells clouen, d'acord? El diftong creixent i les formes, per exemple, aquí tenim exemples, no? Alcoi, almoina, boira, heroi, bou, dijous, nou, ou, prou, cloure, coure, etc. Bé, les formes verbals fou i sou es fan amb O tancada, d'acord? I també tenim vacil·lacions en paraules com ara jou, pou, tou, etc. També pronunciarem O oberta en els monosíl·labs aguts acabats amb O, com per exemple bo, do, jo, pro, so, tro, de bo, ressò, ultrasò, etc. So, allò, però, emperò, etc. Però pronunciarem O tancada en la forma verbal so i en l'adverbi no. També pronunciarem O oberta en alguns
en algunes paraules acabades amb la terminació OS, com arròs, cos, espòs, gros, os, repòs, terròs i tros. Però tenim nombrosos adjectius derivats amb el sufix qualitatiu os que es pronuncien amb o tancada. Aquós, generós, d'acord? O grogós, del substantiu groc, del color groc, grogós. I també pronunciarem o oberta en diverses paraules acabades amb la terminació osa, no? Com cosa, llosa, nosa, rosa i prosa. I aquí veiem també que es pronuncia una S sonora. Pronunciarem o oberta també en algunes de les paraules en què la vocal és seguida dels grups consonàntics RT, LT, LDR o NDR, com confort, conhort, sort, fort, hort, import, etc. Però tenim exemples, no? Com el quantificador molt o les paraules escolta i fondre. Pronunciarem o oberta en moltes paraules acabades amb les terminacions oc, oca, of, ofa, och, oja, ol, ola, osa, hosti, hosta i ot, ota, no? Albert, coc, foc, groc, xoc, lloca, oca, roca, carxofa, carxofa, estrofa, boig, roig, boja, etc. Però tenim excepcions, com ara els mots boc, boca, estoig, gola, i altres excepcions dialectals. I finalment pronunciarem o oberta en altres paraules, moltes de les quals són monosíl·labes o tenen l'accent en la primera síl·laba i també en les formes risotòniques dels verbs constar, llogar, robar, tocar i trobar. Formes risotòniques, recordeu quines són, no? Per exemple, del verb trobar. Jo trobo, tu trobes, ell troba. Obertes les tres. Nosaltres trobem, vosaltres trobeu i ells troben. Per tant, la tercera del plural també és una forma risotònica. I aquestes paraules monosíl·labes o que tenen l'accent en la primera síl·laba, que fan la O oberta, són cor, dona, flor, or, prova, plor, roba, roda, consta, lloga, roba, toca i troba. Roba està repetida. Això és una errada. Bé, aquí tenim un exercici en el qual heu d'endevinar, heu de deduir més o menys pel que acabem d'explicar, si podem fer si fem una pronunciació de la E o de la O oberta o tancada, o si pot ser o bé oberta o bé tancada, d'acord? Per exemple, la paraula feltre és tancada, la paraula pressupost és oberta, hidrogen és oberta, fórmula és tancada perquè és una excepció, preu és oberta, dènia és una excepció de tancada també, fou és una excepció on tenim la O tancada, etc. D'acord? Ja ho treballareu vosaltres i en alguns casos també caldrà afegir-hi un accent, com per exemple aquí, generós, amb accent i O tancada. Bé, aquest exercici el podem comentar a l'apartat discussió de Canvas. Més qüestions de normativa ortogràfica de les vocals. Bé, hi ha alguns casos en què ens equivoquem a l'hora d'escriure les vocals i confonem unes vocals amb unes altres. Per quina causa? Doncs això és per motiu o bé de la influència del castellà o bé de la pronunciació en l'oralitat espontània. Per exemple, en el cas de les confusions entre les A's i les E's àtones, veiem que s'escriuen amb A, tot i que moltes vegades es pronuncien amb E, en les pronunciacions col·loquials, afaitar, ambaixada, arrabatar, assassí, atorgar, avaluar, avaria, davall, davant, encomanar. Aquesta s'escriu amb B aquí. Escalopa, extraversió, hostaleria, icona, latrina, malenconia, maragda, pianista, picaporta, rancor, sanefa, sardenya, sueca. Tot i que per causa de l'harmonització vocàlica, els parlants de Sueca diuen sueca, amb una E.
Bé, altres paraules que normalment escrivim, que ens solem confondre però que s'han d'escriure amb són albercoc, alcàsser, ametista, assemblea i no assemblea, bescoll i no bascoll, cànem, Caterina i no Catarina, disfressar i no disfressar, ebenista, efeminat en lloc de afeminat és efeminat en català, empar, empordar, empúries, encarar, encendre, endavant, enyorar, escola, espàrrec, estella, estendard, esternudar, esteve, gelea en lloc de jalea, gramenet, ja m'he equivocat, gramenet, javelina, llençol, lleuger, meravella, monestir, orfe, punxegut, resplendor, revenja, sergent, setí, treball, vernís i xúquer. Tanmateix, en molts casos aquestes les podem trobar pronunciades en contextos col·loquials. També trobem en aquest sentit confusions de vegades entre les O i U àtones. Per tant, hem de saber que s'escriuen amb O les paraules d'aquesta columna esquerra i s'escriuen amb U les paraules d'aquesta columna dreta. Per exemple, s'escriu aixovar, assortir, atordir, avorrir-se, bordell, bordeus, borriana, botifarra, bruixola, calorós, capítol, cartolina i no cartolina, cobertor i no cobertor, collir i no collir, complimentar i no complimentar, cònsol i no cònsul, etc. En molts casos la confusió ve de la part de la influència de l'espanyol. I s'escriuen amb U, tot i que de vegades es pronuncien amb O, o amb altres vocals, Amadeu, Ateneu, Barnús, Bucal, Bufetada, Bullit i no Bollit, Bulletí i no Bolletí, Butxaca i no Botxaca, Cacau, Camafeu, Coliseu, Correu, desmuntar i no desmuntar, Eliseu i no Eliseu, etc. S'escriuen amb I, però de vegades es pronuncien amb les següents paraules que ens poden incitar a l'error, no? Ambigüitat, antiguitat, campió, ciment, contemporània, contenidor, còrnia, declivi, desinvoltura, diabetis, eclipsi, infermera, lacti, línia, mantenidor, nucli, ontinyent, ordinador, penis, sobirania, tinent i tunis, tot i que de vegades puguem escoltar antiguitat, cement o campió, no? Però realment s'escriuen amb amb I, i s'han de pronunciar amb I també. Bé, quant a l'ortografia de les consonants, tenim aquí algunes remarques. Els sons oclusius, no? Començarem comentant remarques dels sons oclusius. Hi ha aquestes combinacions que sempre s'han d'escriure així, la P davant de la N, la P davant de la S, la P duplicada, no? En aquest cas, i també aquestes, no? El captar, capgirar, capçal, d'acord? Però tenim unes excepcions, capdell i capdil. I quant a la PT tenim les excepcions dissabte, dubte i sobte. En la resta de casos s'escriu PT, quan és una bilabial sorda més una oclusiva sonora, no? I també tenim aquestes combinacions d'oclusives. La B i la D, o la B i la S, la B i la S, la B i la J, la B i la S, amb sub també i també BD. Abdomen, absent, però tenim l'excepció apte. Objecte, obscur, i tenim les excepcions optar, òptic i òptim. Què passa quan tenim un so oclusiu dental sord més un so oclusiu dental sonor? Doncs tenim aquestes combinacions. Avortar, avortament, però abortiu. Calb, calva, però calvície. Veieu? Aquí canviem la B alta i la B baixa. Corb, corbató, però còrvits. Aquí tenim una B baixa una altra vegada. Corb, corba, però curvatura. Deure, de vent, de via, però dèbit.
De vegades això es produeix perquè una de les variants de la paraula té un origen de llatí culte i una altra té un origen de llatí patrimonial, i podem tenir aquest tipus de contradiccions en l'ús de la B alta i la B baixa, no? Tenim escrivent, però escrivà, escriva. Tenim llavi, però tenim labial. Llavi vindria del llatí patrimonial, i labial del llatí culte. Lliure, lliurement, però llibertat. Moure, moviment, amb B baixa, però després tenim un telèfon mòbil amb B alta o un automòbil. Núvol, ennuvolat, però nebulós, perquè és la paraula que ve del mot llatí culte i no dels patrimonials. Tenim provar, provador amb B baixa, però probable amb B alta. Riu, riuada, però després tenim ribera i rivet en B alta. Bé, quant a la R, tenim que quan tenim una R vibrant, és a dir, una R així, i no una R bategant, no una R, normalment, si tenim la R entre vocals i volem que sigui vibrant, el que fem és escriure dues R's. Però hi ha una excepció a aquest cas, que és el cas en què la R és la lletra següent dels següents prefixos, i en aquests casos no duplicarem la R, tot i que sí que pronunciarem una R vibrant. Arrítmia, A. Els prefixos són a, anti, auto, bi, contra, di, extra, foto, infra, micro, mono, multi, neu, poli, pre, pseudo, quimio, semi, sobre, supra, tela, termo, tri i visa. En aquests casos, quan tenim una R en la paraula que segueix el prefix, no duplicarem, d'acord? Vicerrector, amb una sola R, tot i que és vibrant i no bategant. Bé, altres remarques sobre la B alta i la B baixa. Per a les remarques sobre algunes dels usos consonàntics, he buscat enllaços a recursos d'internet, a blogs, a pàgines web, a recursos de xarxes de professors, on s'explica de manera esquemàtica aquests usos, d'acord? S'expliquen aquests usos de manera breu. Per què ho he fet? Doncs bé, perquè tinc dues opcions. Puc elaborar jo els materials o puc anar a internet, consultar a Google i veure d'on puc obtenir la informació i si la informació és fiable. I això també ho podeu fer vosaltres com a alumnes que teniu autonomia en l'aprenentatge. Per tant, jo he buscat i he trobat que aquesta pàgina web, auladecatalà.com, ofereix unes indicacions bastant correctes sobre els usos de la B alta i de la B baixa. Veieu? Aquí tenim un resum, un quadre resum. Escriurem B alta darrere de M, embolic, comboi, a excepció de circunvalació i tramvia. Escriurem B alta quan alterna amb la P, de llop, lloba, i també amb la B, de cub, cúbic. I davant de L i de R, poble, amable, arbre, brama. D'acord? En canvi, escriurem B baixa darrere de N, invent, canvi, enviar, convent, i també quan alterna amb el so U. Auré, havia, blau, blava, seu, seva, beu, bevia, no? I en les terminacions de l'imperfecte indicatiu dels verbs de primera conjugació. I compte amb això perquè en espanyol, per exemple, és al contrari. Direm cantava, cantaves, cantàvem, cantaven, cantàveu, no? Sempre amb B baixa en català. Hi ha altres casos en què alternem B alta i B baixa, no? Amb paraules que diríem que són homòfones. O paraules que són homòfones en els dialectes catalans que no fan distinció entre B i B. Per exemple, vaca d'un cotxe i vaca, un animal, vena, que és un tipus de teixit, i vena, que és el contrari d'artèria, vell, que és una cosa bonica, i vell, que és una persona amb molts anys, i després buit, que és quan alguna cosa
no està plena, és el contrari de ple, per exemple una ampolla buida, i 8, que és el número 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, d'acord? I també alternarem l'ús de B alta i B baixa en els pseudoderivats, que són paraules cultes que provenen directament del llatí i no pas del primitiu català. És el que hem vist al PowerPoint aquí, d'acord? És el que havíem vist aquí, en la diapositiva anterior. En els pseudoderivats podem també tenir alternança de la B alta i de la B baixa. Mireu, aquí tenim uns altres exemples. Baró viril, calva calvície, cervell cerebral, corba curvilini, llavi labial, moviment mòbil, núvol nebulós, prova, probabilitat, saber, savi. Les paraules de... hi ha unes paraules cultes, unes paraules patrimonials o pseudoderivades. Bé, unes paraules pseudoderivades ocultes i unes paraules patrimonials, i en cada cas s'utilitza B alta o B baixa. Per tant, aquestes paraules les hem d'estudiar per a saber si és B alta o B baixa. D'acord? Aquí tenim també un resum de paraules que s'escriuen amb B alta, sobretot d'aquests pseudoderivats, i també paraules que s'escriuen amb B baixa, d'acord? Que ho hem de saber. Molt bé, continuem. Per tant, ja hem vist els usos de la B alta i de la B baixa. Bé, també tenim un altre tema una mica complex en català que heu d'estudiar, si no voleu fer faltes d'ortografia, que és el tema de l'ortografia dels sibilants. En català tenim diversos fonemes sibilants. Tenim la S sorda, aquesta, i tenim la S sonora, aquesta, Z, d'acord? I després tenim també uns altres, no? Com aquest, la X, que realment és com un so africat, amb una oclusió velar més una sibilant, d'acord? Que pot ser sorda o sonora, pot ser X o pot ser Gz, d'acord? També si diem exercici, ahí fem una velar oclusiva i després fem una S sonora, i això és un so africat. Mireu les grafies. Quan tenim el fonema S sonora, podem tenir-lo manifestat amb diferents grafies depenent del context. Entre vocals, la S sonora l'escrivim amb una sola S, rosa, a excepció d'alguns prefixos, no? Que són els prefixos acabats amb vocal. Entre sol, aquí tenim aquesta grafia, però realment tenim una S sorda, perquè és una excepció, entre sol, no entre sol, entre sol. Bé, escriurem Z quan tenim un fonema S sonora, sibilant sonor, en qualsevol posició. Zona, protozou, per una raó etimològica, i 12, per la raó de l'africació, d'acord? Perquè tenim aquest so africat. Tenim la grafia X també per a l'oclusiva sonora, existent, veieu? En aquest cas tindríem una sonora i tindríem una X. Grafies corresponents amb la S sorda. Bé, escriurem S sorda quan tenim... escriurem una sola S quan tenim una S sorda que no va entre vocals. Però tenim una excepció, que són els infixos acabats amb vocal. Aquí seria enfon, en lloc de enfonsar, aquí seria enfonsar. És una excepció de lletra S darrere d'una consonant en la qual fem una sibilant sonora, enfonsar. Recordeu, una excepció. Quan tenim una sibilant sorda entre vocals, escrivim dues S's. Quan tenim una sibilant sorda a començament de paraula, escrivim una C. Quan tenim una C, si la següent lletra és una E o una I, d'acord? Si tenim una sibilant sorda a final de paraula, normalment tindrem una S o una C trencada, com en la paraula llaç. I també podem tenir una X
en algunes africades sordes, d'acord? I pronunciar africada sorda, per exemple, inexpert o màxim. I finalment tenim casos de sonorització entre paraules, d'acord? Quan pronunciem diverses paraules seguides, en alguns contextos, pot produir-se una sonorització, com aquí, per exemple, un nus a la sabata, no? O també calza a la paret o llasa al braç. Aquí, tot i que tenim una C trencada, que sempre seria sibilant sorda, entre paraules pot produir-se la sonorització. I també aquí, un fax urgent, fem una fricada sonora. Molt bé, aquí tenim exemples de com es pronuncien les S sordes i les S sonores. Però no ens deturarem ara. Si teniu algun dubte, ja ho comentem per l'apartat discussió del Canvas. L geminada. Bé, una altra vegada he buscat un enllaç a internet que us ofereix molta informació interessant en aquest sentit. Us recomano aquest enllaç, l'enllaç enxaneta.info. Sabeu el que és una enxaneta? És quan en aquest tipus de mena d'esport, celebració, típic d'algunes zones dels països catalans, que fan castells, que es diuen castellers, que les persones fan torres humanes, la persona que es col·loca a la part de dalt del tot d'aquestes torres humanes s'anomena enxaneta. I normalment és un nen o una nena, un xiquet o una xiqueta, un alot o una alota, d'acord? Bé, tenim en català una grafia un poc estranya, una combinació gràfica, que és la L geminada, que s'escriu amb dues L's i entremig un punt volat. No és un punt de la part inferior, sinó que és un punt especial, que és el punt volat. Bé, aquí teniu teories sobre quan s'escriu la L geminada, no? I el que teniu són sobretot prefixos i sufixos provinents del llatí, d'acord? Al·lèrgia, al·licient, al·lusió, etc. Goril·la, clorofil·la, etc. I després teniu també mots comuns que escriuen amb L. Al·legar, el·lipse, ombrella. I també teniu noms propis que s'escriuen amb L, Apel·les, Marcela. I també teniu parelles de significat diferent en les quals una du L geminada i l'altra no. Per exemple, al·locució són paraules, diríem, homònimes. Al·locució, elocució. Una al·locució és un discurs i una elocució és una manera de parlar. Al·ludir és fer referència a alguna cosa i eludir és evitar alguna cosa. Veieu? Diferència en la grafia de la L geminada. I aquí teniu una sèrie de paraules que, com que ens semblen paraules cultes, tendim a intentar escriure-los amb L geminada, però realment això és un error. S'han d'escriure sense L geminada. I aquí teniu alguns casos de paraules que s'escriuen amb ella, d'acord? I també teniu paraules que són pseudoderivats de paraules i que comencen amb ella, no? Lacti, llet, legal, llei, liberal, llibertat. Normalment les paraules de pseudoderivats que comencen amb ella tenen aquesta dicotomia, no? Que es combinen paraules del lèxic culte amb paraules del lèxic patrimonial, no? Llull, lul·lià, lluna, lunar. Normalment els pseudoderivats són els que van amb L i les paraules cultes són les que han derivat amb ella, han evolucionat amb ella. I ara jo us diré un truc, una dica, com diu en portuguès, un truc, per a saber quan s'ha de col·locar l'L geminada. Si sabeu parlar anglès, doncs les paraules que en anglès s'escriuen amb doble L, com per exemple millennium, còlic, colic, síl·labus, etc. En català s'escriuran amb L geminada, perquè l'etimologia aquí evoluciona de manera paral·lela. També us he posat un enllaç a una pàgina web per a reflexionar una mica sobre quan utilitzem la grafia, aquestes grafies, d'acord? Aquestes grafies fricatives, africades. En aquest cas, us he reconduït a un servei d'autoformació en llengües de la Universitat Pompeu Fabra, perquè tenia una explicació d'aquest fenomen
bastant esquemàtica i clara, no? Mireu, és molt característic de la nostra llengua el funcionament dels sons palatals fricatius i dels grups africats corresponents. Mireu, tenim sonors i sords, tenim grups africats, veieu, tenim una combinació molt gran de grafies. També hem de saber que en alguns dialectes, per exemple, no existeix aquesta, la fricativa postalveolar, sempre es fa africada. Per exemple, en valencià no diem gec, joc, diem gec, joc, d'acord? Fem sempre una africació. Bé, això serien aspectes perifèrics del que estem explicant. Escriurem J davant de A o U, com veiem aquí, rajar, platja, rajolí, etc. En els nexes gecs, d'acord? Com interjecció, objecció, projectar, subjecte, etc. I amb el verb jeure, jo jec, tu jeus, ell jeu. I en els mots jerarquia, jeràrquic, jeroglífic, jerònim, jersei, majestat, majestuós. I en noms hebreus, Jesús, jesuïta, Jeremies, Jerusalem, Jericó, etc. Quan utilitzarem la G? Bé, doncs, utilitzarem la G davant de E, I de I. Generalment, ho farem de manera general, no? Com a ratgen, platges, gener, gerani, garatge, metge, rellotge, ràgin, ginesta, girafa, bugia, règim, etc. Bé, tenim també el so aquest, sh, que és un so fricatiu alveolar, no? I aquest so s'escriurà amb una X a principi de mot. Xarop, xarifa, xuclar, xarampió, xofer, xofer, xàtiva, xauxa, xerallo, xerta, xivert, xixona, la Xina, Xipre, Xile. Recordeu que en valencià es pot pronunciar amb una africada sorda. Xerallo, xerta, xivert, xixona, Sí, molt bé. Escriurem X també darrere de consonant. Punxar, punxar, guerxo, torxa, bolxevic. Darrere de I, guix, mixeta, clixé. I darrere de U, semivocal. Rauxa, disbauxa, etc. I escriurem IX darrere de les vocals. Baixar, caixa, calaix, eixam, reixa, peix, moixó, cartoixa, boix, uixer, maduixa, gruix. Recordeu que aquesta IX en català oriental no se sol pronunciar la semivocal, però per exemple en català occidental sí, seria baixar, caixa, calaix, etc. Bé, el so africat sord que dins d'un mot escrivim amb TX i al final de paraula també pot escriure's de dues maneres, no? Per exemple, cotxe, butxí, no? Aquest africat sord. I al final de paraula es pot escriure amb IG o amb TX, també, no? Tenim aquests sons, per tant, aquesta combinació final IG en català es fa una oclusiva sorda, perquè en català tenim un fenomen, un procés fonològic que és l'ensordiment de les consonants finals, no? I per tant farem raig, passeig, boig, fuig, mig. I també podem trobar a final de paraula per a la fricada sorda, també podem trobar la TX, com aquestes paraules, andrats, despatx, caig, empatx, gavatx, etc. Molt bé. Doncs aquí teniu també unes explicacions etimològiques que com a estudiants de lingüística romànica us poden servir, d'acord? Però ara no ens detindrem en elles, ja les podreu llegir vosaltres i comentar-les a l'apartat discussió de l'aula virtual. Per exemple, també tenim un altre enllaç interessant per a saber quan es pronuncia, o sigui, quan s'escriu R simple i doble R. A banda del que hem dit abans, no? Aquí havíem dit ja que darrere d'aquests prefixos, tot i que siga una R erròtica, també s'escriu només una R, és una excepció, però aquí ho tenim més detallat, mireu. Quan escriurem R simple i R doble? Doncs aquí, en aquesta pàgina de Pep Blai, un professor de català,
tenim les explicacions. En català tenim dos tipus de fonemes ròtics, la R simple, l'R bategant, ara, que és més suau, només té una vibració, i l'R ròtica, que és l'R vibrant, que té moltes vibracions, d'acord? I per a alguns parlants d'altres llengües és difícil de reproduir la vibrant, per exemple, per als parlants de portuguès, com ja sabeu. Bé, escriurem el so simple, la bategant, es representa normalment per la lletra R. Cara, cremaria, perdre. Però tenim en compte algunes observacions, que per exemple la R al final de paraula en molts dialectes, sobretot en els dialectes orientals, no es pronuncia. Per exemple, ahir, clauer, maró. I per això també és convenient per a aquest tipus de parlants recordar que els infinitius s'escriuen amb R i també s'escriuen amb R al final els mots, les paraules que porten una R dins de la paraula en els derivats femenins, no? Tot i que direm en català oriental por, segur i fuster, però hem d'escriure-hi la R final perquè els derivats són amb R. Poruc, segura, fusteria. La R vibrant es representa o bé amb una R, amb una lletra R, o amb dues lletres R's. A començament de paraula i darrere de consonant es representa només amb una lletra R. Ram, riure, roca, enredar, folrar, honra, d'acord? I entre vocals s'escriurà doble R. Carrer, porro, torre. Si només tinguéssim una R entre vocals, la faríem bategant. Faríem carrer, poro i tora. Però fem carrer, porro i torra perquè tenim dues R's. Queda clar? I després recordeu l'excepció dels prefixos, que tenen pronunciació de la paraula principal amb R vibrant, però que només escrivim una R tot i que sigui entre vocals. És una excepció. Més informacions sobre la pronunciació, o sigui, sobre l'escriptura de les consonants i sobre l'escriptura ortogràficament correcta dels fonemes consonàntics. Doncs aquí també tenim què passa amb la H. En català la lletra H és igual com en espanyol, que no es pronuncia, no es fa aspirada ni res, simplement apareix però no es pronuncia. Quan hem d'escriure la H? Bé, la H ja he dit que mai es pronuncia i per tant només es conserva per tradició literària. Escrivim amb H literal les paraules següents: amb, harmonia, hereu, heroi, eure, hexàgon, higiene, etc. I també el verb haver i els pronoms febles i o. També escrivim amb H les paraules formades pels prefixos hemi, hetero, hipo, hidro, higro, hiper i homo, com paraules com hemicicle, heterodox, hipopòtam, hidrologia, higrometria, etc. També escrivim amb H intercalada aquestes paraules: ahir, subhasta, subtraent, tothom, vehicle, i algunes paraules cultes com ara adherir, anihilar, cohesió, exhalar, exhaurir, inherent, menir, prohibir, i algunes interjeccions catalanes, interjeccions pròpies com aquestes, a i o. Bé, què passa amb la H aspirada o la H bufada en català? S'ha d'anar en compte, perquè hi ha aquests casos. Jo he dit que la H mai es pronuncia, però quan hi ha paraules que són paraules que provenen d'altres llengües on la H sí que es pronuncia, almenys s'aspira, sí que en català mantenim aquesta aspiració. Com ho fem? Bé, quan tenim una H aspirada, pròpia de barbarismes o d'estrangerismes en general, no podem apostrofar. Per tant, hem de dir la dictadura de Hitler i no la dictadura d'Hitler, perquè realment sí que pronunciem Hitler. L'aeroport de Houston i no l'aeroport d'Houston. El barri de Harlem i no el barri d'Harlem. El hobby de la lectura i no l'hobby de la lectura. I fa el hippie i no fa l'hippie. I en canvi, si la H no és aspirada, sí que s'apostrofa, no? En les paraules que ja han estat incorporades al català, això ho podeu consultar també en el tema
en la presentació sobre lexicologia catalana. Aquí veiem que hi ha paraules que ja estan integrades i per tant ja no s'aspira la H, tot i que en les altres llengües sí que s'aspirava, sinó que simplement es fa muda com en català. Direm l'harem, l'hoquei, el partit d'handbol i un comís d'aixix, i no la farem aspirada per tant. Bé, hem acabat amb aquestes informacions sobre com s'escriuen els fonemes vocàlics i consonàntics i ara fem una petita pausa per a continuar amb alguns aspectes de la morfologia verbal.